Anem a arrencar una nova edició del Mic Integra. És el primer cop que participem en aquest partit i estem molt emocionats. Avui jugaré de defensa. Amb moltes ganes? Sí. Amb molta força? Sí. Molt bé. A veure! Va, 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 va! Mic Integra és un torneig per nois i noies amb discapacitat psíquica que practiquen algun esport, com en aquest cas és futbol i bàsquet, però més que futbol i bàsquet, perquè disfruten de l'esport, disfruten de la festa, disfruten del dinar. És una jornada molt festiva. Si nos viene bien al primer toque, si no controlem i la passem. Muy bien, Alonso. Per mi estar al Mic com a entrenadora és algo superimportant. Penso que és un torneig també amb molt reconeixement i poder disfrutar amb ells d'algo tan important, tant per ells com per mi, pues, és molt valuós. A la banda, Joan ha defensat també. Muy bien, tío. Muy bien, eso es, vamos. I per ells això és un regal venir aquí. Estan molt motivats, amb moltes ganes i bueno, se'ls hi veu. Si guanyen, si marquen, si perden, pues, tots s'intenten animar. Treballem molt des dels valors, també. Voluntaris de la Caixa, en el Mic Integra, el que fem és acompanyar la gent amb el que els hi faci falta, tant acompanyant futbol com bàsquet. La relació amb els participants realment et donen més del que tu els hi dones. De seguida t'estimen, de seguida es fan amics teus. Venir al Mic Integra és un orgull. Mic és Integra. És sentiment. Ho tens que viure per explicar-ho. És una passada. Buen partido, buen partido. Gracias.